i digué encara: un home tenia dos fills. Un dia el més jove digué al seu pare: pare, dóna'm la part de l'herència que em toca. Ell el va repartir els béns. Al cap d'uns quants dies, el fill més jove va vendre's tot el que tenia i se'n va anar amb els diners en un país llunyà. Un cop allí, dilapidà la seva fortuna, portant una vida dissoluta. Quan s'ho hagué malgastat tot, vingué una gran fam en aquell país i començà a passar necessitat. Llavors, es va llogar a un propietari d'aquell país que l'envia als seus camps a pasturar porcs. Tenia ganes de tipar-se de les garrofes que menjaven els porcs, però ningú no li'n donava. Llavors entrà dintre d'ell i es digué: quants jornalers del meu pare tenen pa de sobres i jo m'estic aquí morint de fam. M'aixecaré i aniré a trobar el meu pare i li diré: pare, he pecat contra el cel i contra tu. Ja no mereixo que em diguin fill teu. Tracta'm com un dels teus jornalers. I se n'anà a trobar el seu pare. Encara era lluny que el seu pare el veié i es commogué. Corregué tirar-se-li al coll i el besà. El fill li digué: pare, he pecat contra el cel i contra tu. Ja no mereixo que em diguin fill teu. Però el pare digué als seus criats: de pressa, porteu el vestit millor i poseu-li. Poseu-li també un anell al dit i unes sandàlies als peus. Porteu el vedell gras i mateu-lo. Mengem i celebrem-ho. Perquè aquest fill meu era mort i ha tornat a la vida. Estava perdut i l'hem retrobat. I es posaran a celebrar-ho. Mentrestant, el fill gran era al camp. Quan de tornada s'acostava a la casa, va sentir músiques i balls. I cridà un dels criats per preguntar-li què era allò. Ell li digué: el teu germà ha tornat. El teu pare l'ha retrobat amb bona salut i ha fet matar el vedell gras. El fill gran s'indignà i no volia entrar. Llavors el seu pare va sortir i el pregava. Però ell li respongué: fa molts anys que et serveixo sense desobeir mai ni un de sol dels teus manaments i tu encara no m'has donat un cabrit per a fer festa amb els meus amics. En canvi, quan ha tornat aquest fill teu després de consumir els teus béns amb prostitutes, has fet matar el vedell gras. El pare li contesta: fill, tu sempre ets amb mi, i tot el que és meu és teu. Però calia celebrar-ho i alegrar-se, perquè aquest germà teu era mort i ha tornat a la vida. Estava perdut i l'hem retrobat.